Hola, Oleaigers! Avui hem vingut fins a les Salines de la Concepció, a Fornells, on des de fa un any s'ha recuperat la tradició de recol·lectar sal de manera artesana. Anem a conèixer aquest espai natural increïble entre el cel i la terra, que em diuen que és una meravella. Anem a conèixer-ho. Hola, Laura, què tal? Bona tarda, benvingut. Quina il·lusió poder estar a les Salines de Fornells. Gràcies, i que siguis aquí amb nosaltres també. Això és realment estar com entre el cel i la terra. Sí, com molt bé dius, és un lloc únic i un lloc especial, no? I les Salines de la Concepció. Amb molta història per això, no? Perquè és un projecte que fa un any que s'ha recuperat, però que ve de molt enrere, no? Sí, realment les Salines de la Concepció són del 1853. La família Laurenca, la família Salort, eren propietàries d'aquesta meravella, d'aquest entorn únic, no? Realment a Menorca hi havia 4 salines en el nord i 2 en el sud. Les 2 del sud poc productives, Sant Andria, una ciutadella, i l'altra a Punta Prima, a Sant Lluís, i les del nord eren les salines de Tirants, les salines Bees, les salines de la Concepció, les salines de Daia i les de Montgofre. Totes molt més productives pel tipus de sol i de temperatura que tenim aquí al nord. I aquest nom de la Concepció que ve de la Verge? De la Verge de la Concepció. Ah, molt bé. Sí. De quin any són, més o menys, aquestes salines? Les salines són del 1853. O sigui, segle XIX, no? Sí. Per tant, entenc que a Menorca, al segle XIX, la recol·lecció de sal de manera artesana era una cosa molt fluida, no? Perquè si hi havia tantes salines... Clar, i a més també, la sal sabem que servia per conservar, no? La paraula sal procedeix del món roman de salari, és a dir, que era un intercanvi que també servia per poder pagar les feines i per poder mantenir els menjars, no? Clar, realment aquestes salines no es feia el tipus de sal que ara estem fent la flor de sal, principalment, sinó que es feia sal marina, sal de la mà, que se treia en quantitats més grans per utilitzar i per comercialitzar. m'ho ensenyes una miqueta o què? Sí, anem Això cap és allà. preciós. Vinga, som-hi.